Els visitants del Viladecans de Style Outlets podran combinar durant els propers mesos les seves compres amb gaudir de la panera de gra guanyadora del concurs de la Fira de Sant Isidre. Gràcies a accions com aquestes, l'Ajuntament aconsegueix mantenir una col·laboració fluida amb aquest centre comercial i vincular-lo a la ciutat. L'objectiu és tenir presència a Viladecans, aquí, fer un aparador de tot allò que fem nosaltres a la ciutat. En aquest cas, doncs, ha sigut la panera que hem fet a Sant Isidre per poder mostrar i tenir un temps, no solament amb la fira, sinó prolongar amb el temps, que la gent pugui gaudir, la gent de Viladecans i, evidentment, també la gent que pugui venir a comprar l'outlet, donat que és un afegit a les seves vendes. Va sorgir la proposta de poder col·laborar amb el tema de la Fira de Sant Isidre i ens va semblar una molt bona proposta el poder tenir l'honor d'acollir una de les paneres, que és una obra extraordinària, com veieu, que es fan per aquest esdeveniment, i poder ser els primers en exposar-ho aquí a l'outlet de Viladecans perquè ho disfruti la gent de Viladecans i també ara que ve l'estiu, doncs, tota la gent i els turistes i la gent que ens visita d'altres zones. A Viladecans, la tradició de les paneres està molt arrelada i es remunta anys enllà. De fet, hi ha constància gràfica de la construcció de paneres per part de pagesos viladecanencs des de l'any 1932. Quan fas una cosa d'aquestes no comptes les hores, ni comptes els dies, ni comptes res. Comences a dibuixar, esclar, ho fas a ratos perduts, això, eh? A vegades ho fas el dissabte o el diumenge i no ho conto, és que és impossible comptar-ho. Perquè quan una cosa t'agrada, les hores passen volant, ni les comptes ni res, perquè si hagués de comptar les hores ja no tindria la gràcia. Això és un hobby. L'exposició de la panera o Viladecans de Style Outlets permet difondre aquest fet artístic en un excel·lent aparador.